Els viatgers de la Gran Anaconda. Please hear my anguish words of truth. Les llengües de l'anaconda. David Valls, benvingut. Moltes gràcies. Ens quedem a Europa avui? Ens quedem a Europa, sí, més o menys. Entre Endavant. Índia i Europa. Va, tu diràs. Jo diré. Doncs mira, potser abans no entrem En detall. matèria, en detall, parlem una mica del que són les famílies lingüístiques, un concepte, Tots tenim més o menys Pare, mare... pare, mare, no? Germans, on hem tingut, a vegades tenim oncles. germans, a vegades no. Això passa amb les llengües? Oncles, David Valls, cosins, lingüista. fills, nets... Sí, això passa amb les llengües. Totes les llengües tenen família. N'hi ha algunes d'orfes, però que potser havien tingut família en un passat, no? Què vol dir que tenim famílies? Doncs que en principi la majoria de llengües del món pertanyen a una família lingüística, a una família més extensa. Per exemple, portem-ho sempre a casa, el català pertany a la família de les llengües romàniques o les llengües llatines, ve del llatí vulgar, i el llatí vulgar ve del llatí clàssic, sí? Tenim més parents? Sí, tenim llengües germanes o cosines germanes, digue-li com vulguis, tenim el castellà, tenim l'occità, l'aragonès, cosins més llunyans, ja seria el romanès, per exemple, sí? I el llatí té llengües filles, sí, el llatí té llengües filles, el llatí vulgar, i d'aquí va sortir el català, francès, occità, Portuguès, italià, etc. Ara, hi ha llengües que, pobretes, són orfes, que se sàpiga, llengües aïllades, com el basc, que ja n'hem parlat, l'ainu, el Japó, n'hi ha moltes més de llengües aïllades. Parla l'illa de Hokkaido, al nord. Exacte. Ara, és obvi que potser segurament en algun moment de la història aquestes llengües estaven emparentades amb alguna altra llengua perquè el basc ve d'algun lloc. Algú va ensenyar a parlar basc als bascos. Sembla ser que potser l'ibèric, que ja n'hem parlat, l'han passat uns quants milers d'anys, aquestes llengües... I fa difícil seguir el rastre. Exacte, han desaparegut, no hi ha registres escrits, no hi ha enregistraments... Bé, del basc es van trobant coses, ara que recordo, no fa gaire es van trobar unes inscripcions i sembla claríssimament que allò és basc, perquè hi ha una paraula que encara ara es diu. Doncs per què dic tot això? Doncs bé, perquè tenim una família de llengües molt extensa, molt vasta, que es diu les llengües indoeuropees. I aquest és un nom modern que han posat ara, perquè era una ètnia, una tribu, una gent que vivien, es calcula més o menys, són hipòtesis tot això, que vivien en una zona entre l'est d'Ucraïna, sud de Rússia i per allà al Caucas, per aquella zona d'allà, ara fa uns 6.000 anys. Sí? I que a partir del 4.000 abans de Crist, aproximadament, i torno a dir, tot això són hipòtesis. Clar, que això, a partir dels jaciments arqueològics, dels objectes que es troben, es pot anar deduint. Es pot deduir també de reconstrucció. Exacte, i de reconstrucció lingüística, també. Doncs a partir del 4.000 abans de Crist, o 3.500, hi ha llocs que diu 3.500, és igual, doncs van començar a desplaçar. I uns quants van venir cap a Europa, fins a arribar a la península Ibèrica, i uns altres se'n van anar cap a la Índia, passant per Pèrsia, per Iran, i fins a arribar a la Índia. Sí? Van anar quedant establerts en aquests llocs, van perdre els contactes, evidentment, entre ells. Aquella època doncs, no s'escrivia, i per tant no s'escrivien cartes, no hi havia telèfon, no hi havia res. Aquesta llengua, imagineu-vos el llatí, amb 2.000 anys com ha canviat. Si ara agafem un text en llatí clàssic, doncs si no l'hem estudiat tenim dificultats de comprensió, realment entendrem paraules, alguna coseta, però no s'entén. Doncs imagineu-vos si en 2.000 anys com ha canviat el llatí, doncs com no ha d'haver canviat una llengua amb 6.000 anys. De totes maneres, del llatí, encara que no l'entenguem, pots entendre que hi hagi hagut una evolució fins al català, al francès, Sí. El que és difícil d'entendre és com hi pot haver hagut una evolució d'una llengua que va sortir d'aquesta regió que dius, d'entre l'est d'Ucraïna, sud de Rússia, el Caucas, doncs algunes llengües de l'Índia. Clar, ara... Han passat molts anys, Esclar, és que són del tot diferents. Sí, bé, no del tot, ara ho explicarem. Llavors, què vol dir això? Rebobino un moment. Doncs que si se'n van establir a l'Índia, se'n van establir a l'Iran, ara parlo així a l'engròs, se'n van establir el que és ara Rússia, van arribar fins a la Xina, a la Xina també, i tot el que és Europa, pràcticament tota Europa, hi ha unes excepcions, Finlàndia, Hongria, Estònia, doncs vol dir que les llengües que es parlen en aquests països venen d'aquesta única llengua que anomenem modernament, perquè no sabem ells com es deien, indoeuropeu. Sí?
Vaig una mica més enllà. Què vol dir? Doncs que quan venen aquí gent del Pakistan, venen pakistanesos que venen a Catalunya parlant panjabi o urdú o alguna altra llengua, el panjabi i l'urdú són dues llengües que provenen d'aquesta llengua indoeuropea original. Ara seríem cosins llunyans, potser. El català també ve de l'indoeuropeu a través del llatí, per tant, abans que parlàvem de famílies, el català i el panjabi són llengües cosines llunyanes, que diríem cosins tercers o quarts o cinquens. Però sí, hi ha una certa semblança. Però, per tant, venen de la mateixa llengua. I com que venen de la mateixa llengua, què vol dir? Home, doncs que tenen similituds. Encara que realment, que és veritat, no entenguem res de quan parlen l'urdú o el panjabi, perquè no estem acostumats tampoc a sentir parlar aquesta llengua, doncs hi ha paraules que són molt semblants o pràcticament iguals, que si ens aturem un moment i ens ho expliquen, podem veure aquestes semblances realment. És a dir, que de l'indoeuropeu en deriven, vés a saber tu, 400 llengües o 500. Sí, és un tronc de llengües que n'hi ha moltíssimes, unes 400 llengües aproximadament. Penseu que, doncs, per exemple, doncs tenim, parlant d'Europa, tindríem les llengües eslaves, doncs el rus, ucraïnès, croat, eslovè, polonès, txec, etc. Llengües germàniques, doncs l'anglès, el frisó, el feroès, l'alemany, l'islandès, etc. Les llengües celtes, el bretó, l'irlandès. Llavors tindríem llengües troncs únics, unifamiliars, per dir-ho així, l'armeni, el grec, l'albanès, les llengües bàltiques, el letó i el lituà. El lituà, exactament. I les llengües indo-iranianes, entre les quals hi hauria el kurd, el persa o l'iranià, el sànscrit, el panjabi, el hindi, el marathi, i les llengües llatines, que me les deixava, doncs que tindríem el català, el romanès, l'occità, l'aragonès, fixa't tu el que fa el temps, com evoluciona. Totes aquestes llengües venen d'una sola llengua. I podem fer una mica de comparativa. Mirem paraules. Bé, perdó, si vols, abans, com es va descobrir que aquestes llengües venien d'una sola llengua? Clar. M'ho pregunto jo mateix m'ho responc. No, i t'ho pregunto jo. Com es va descobrir? Com ho preguntaves? Com es va descobrir? Com es va descobrir? Bé, de fet, ja a l'edat mitjana, alguns monjos que havien anat a la Índia, hi ha la llengua, el sànscrit, que seria, per dir-ho així, seria com el llatí el nostre llatí. És una llengua de culte, de religió, a la Índia, que s'han escrit molts textos religiosos, històries... I ja saps que hi ha un diccionari català-sànscrit, sànscrit-català, de l'Òscar Pujol. Exacte. I hi ha tota la gènesi de la Índia, que és el Mahabharata, doncs escrit en sànscrit, sí, és una llengua de culte. Doncs molts monjos, alguns monjos, que a l'edat mitjana hi van viatjar d'Europa cap a la Índia, però els monjos tenien la característica o la virtut de que sabien grec i llatí, no? Van estudiar, van entrar en contacte amb el sànscrit per poder llegir les escriptures i tal, i se'n van adonar ja de certes similituds, de dir, ui, això s'assembla al llatí, s'assembla al grec amb algunes coses, no? Però no va passar d'aquí. No va ser fins al 1786, no?, que la Índia ja era una colònia britànica, que hi va anar un britànic allà, Sir William Jones, que el van destinar a l'Índia, cap al 1786, ell era anglo-galès. Era anglès i devia ser filòleg. I en aquest cas era filòleg, i sabia llatí i grec, d'aquí va venir tot. Com els monjos. Exacte. Va entrar allà en contacte amb les llengües de l'Índia, amb el sànscrit, i es va posar a estudiar el sànscrit, i va començar a veure un altre cop moltes coincidències, no? I, de fet, ell ja va pensar que allò eren més que coincidències, perquè a vegades coincidències n'hi pot haver, però va dir, ostres, això ja passa una mica de rosca, per dir-ho així. És a dir, que teníem els monjos, teníem Sir William Jones... Exacte. I ell va ser realment el que es va donar i el que va lligar caps i va dir, no, és que el sànscrit i el llatí i el grec possiblement, va dir possiblement... Tinguin el mateix origen. Tinguin el mateix origen i vinguin una llengua que potser va dir ja està extingida perquè ell no ho sabia, però que aquesta llengua sigui comuna. Llavors, més endavant, al cap d'un temps, al cap de 100 anys més tard, molts lingüistes van començar a estudiar aquestes similituds, no? I van establir certes lleis. En podem dir una ara, per no embolicar-nos en tecnicismes. En direm una, perquè a més aquí la va fer famós. Bé, els germans eren famosos, els germans Grimm, que eren danesos, els contes dels germans Grimm. Un d'aquests germans, el Jacob Grimm, doncs va establir unes correspondències entre l'indoeuropeu i les llengües germàniques, correspondències fonètiques. Per exemple, el camí indoeuropeu començava per la paraula P, i posaré un exemple molt ràpid, doncs en germànic comença per el so F. Per exemple, la paraula que en llatí és pater, en sànscrit és patir, pare, imagineu-vos si s'assembla. Què li passa a les llengües germàniques? Que és father.
la P passa a F, i això és sistemàtic, d'acord? El que en indoeuropeu és T, en germànic és Z. El que en indoeuropeu és K, doncs en germànic és H. I la correspondència BDG és PTK en germànic. I a l'establir aquestes correspondències es van poder reconstruir un munt de paraules fent aquestes conversions. Calla, deien, si en alemany tenim una P, doncs serà que en indoeuropeu és una B, no? I així van poder tirar enrere amb el temps amb aquesta llengua. Com dius, una reconstrucció del proto-indoeuropeu. Exacte. Per exemple, tenim la paraula que en grec és podos, doncs aquesta P, amb aquesta regla de Grimm, la P ha de ser F. Llavors tenim de podos, de pot, és fot, foot, en anglès, que és va peu. Canviant, allò que inicialment doncs, no sembla que tingui res a veure. Exacte. Per exemple, baratar, amb aquesta espirada en sànscrit, és brother, no? No sé, bé, així moltes... N'hi ha més, n'hi ha moltíssimes. Però, esclar, això t'ho han d'explicar. Això, realment, tu quan sents parlar una llengua com el sànscrit o una llengua així, si no saps aquestes correspondències... No t'imagines que pugui venir del mateix lloc. No agafes això al vol, No ho agafes. Sí? Sí. Llavors, si vols... Bé, tinc més paraules aquí, per exemple, veure correspondències entre aquestes llengües. Per exemple, això que anem a fer? Per fer aquesta comparativa és buscar una llista de paraules, i aquestes paraules són paraules que es diu un vocabulari bàsic, són paraules que tenen poca tendència a canviar amb els anys. Germà, pare, mare... Paraules molt... Exacte, si em dius, mira internet, home, és que internet es diu igual en xinès, a veure si és que el xinès i el català venen del mateix... No, home, és que internet és un neologisme. Per exemple, la paraula mare, que en noruec antic és mother, en llatí és mater, en grec és meter, en sànscrit és mater, en irlandès antic és matir. Ja veiem que hi ha una relació de semblança. Exacte. Pare és father, la correspondència aquesta, en gòtic antic, que és germànic, father en anglès, pater en grec antic, Peter, per exemple, en sànscrit, germà és frater en llatí, brother, aquesta correspondència BF, bratair en irlandès antic, bratum eslavònic, brater en sànscrit. Queda clar. Casa, domus en llatí, domos en grec, dama en sànscrit, dome en albanès. I fixa't, dent, la paraula dent és dents en llatí, dan en galès, odontos, d'odontologia en grec, i danta en sànscrit. I podríem mirar els números ràpidament, podem mirar un parell de números, per exemple, el número 3 en sànscrit és tri, en llatí és 3, català és 3, en anglès és three, però és tri, en bretó, llengua celta és trip, aquí en persa no s'assembla gaire. És a dir, que està clar que són llengües emparentades. En letó és tris, en ucraïnès és tri, en albanès és tre, en panjabi és tin. Bé, podríem posar... Mira, el número 7 és sapta, en sànscrit, septen en llatí, 7, seven, 6 en bretó. I això és el que permet afirmar que venim tots del mateix tronc. Amb els números es veu claríssim, aquestes correspondències. I les llengües indoeuropees es poden dividir entre elles? Sí, s'ha fet una classificació que es poden dividir entre les llengües centum i les llengües satem. I això què vol dir? Centum i satem és una manera de dir cent, és la manera que tenim de dir cent en unes llengües i la manera que tenim de dir cent en unes altres llengües. S'ha fet la reconstrucció hipotètica, recordem que tot això sempre és hipotètic, del número 100 en proto-indoeuropeu, que seria una paraula que no sé com es pronuncia, però seria com pronunciar una cosa com seria quiomtom, una cosa així, quiomtom, no? Aquesta K inicial va originar dos sons diferents en funció del tipus de llengua. En llatí aquesta K doncs, va quedar igual, va quedar amb kentum, i de kentum va passar a centum, i de centum ja tenim el cent. En grec era hecaton, sí, en galès és cant, per tant ens mantenim aquí el kentum, hecaton, cant, d'acord? Amb les llengües germàniques, si fem servir la llei de Grimm, tenim que aquesta K passa a H, per tant tenim de kentum, hent, i de hent ja ens anem al hun o al hundred, hand, però ve d'aquest cantum, tot ve d'aquí. Per tant, aquestes serien les llengües centum o kentum, sí, com l'anglès. L'anglès tenim el hundred o hundred, aquest han ve de cent, mateix que l'alemany hun, però tenim que aquest red vol dir simplement número. Per tant, el que estan dient en anglès originalment és número 100. Quan diuen hundred és número 100. I la satem? I les llengües satem, aquest so inicial, aquesta K inicial de quiamtum, en proto-indoeuropeu, es va tornar silibant, es va tornar s o sh. Sí? Per tant, tenim que, per exemple, el sànscrit és una llengua satem i ells diuen shatam. Per això, fixa't que no és un tema geogràfic, perquè llavors ens anem al lituà a Europa, i el lituà també és una llengua satem, com el sànscrit, perquè ells diuen shimtas. I les llengües eslaves, moltes llengües eslaves tenen sto. Aquest K va passar a s.
Sí? Per tant, es fa aquesta classificació entre llengües centum o kentum i llengües satem. I, procedeixo, una llengua important, molt important, és la llengua hitita. Bé, hi havia una llengua... Aquesta és antiga, Sí, aquesta és antiga. Bé, vull aclarir primer que hi havia una llengua a la Xina, el que és ara la Xina, que era indoeuropea, perquè aquesta llengua es va perdre. Han quedat escrits, fins al segle XVI-XVII encara es parlava. Sí, perquè tu has dit abans que havien arribat fins a la Xina, exacte, l'actual fins a la Xina. Eren budistes, hi ha escrits del budisme i tal. Però una llengua important és la llengua hitita, que està extingida, ja fa més d'un miler d'anys que es va extingir, però és una llengua que es parlava cap allà 1200, cap al 2000 abans de Crist, 1500 o així. A la península d'Anatòlia. D'Anatòlia, el que és ara Turquia. I per què és important? Doncs perquè ells ja escrivien. I s'han conservat aproximadament unes 30.000 tauletes amb cuneiformes, amb un alfabet, és un sil·labari. Sí. I és important perquè és la llengua indoeuropea més antiga de la qual coneixem, de la qual en tenim coneixement. S'han pogut desxifrar aquesta escriptura, per tant entenem aquesta llengua, la podem llegir, fins i tot es podria parlar, es podria revitalitzar, i com que és la més antiga, és també la que tenim que està més a prop de l'indoeuropeu original. Per tant, a partir d'aquesta llengua s'ha pogut descobrir moltes coses de l'indoeuropeu, de les arrels lingüístiques, com eren aquesta gent, què sabien, com era aquesta societat, perquè està molt més a prop, està 2.500 anys més a prop o 3.000 anys més a prop que nosaltres, lingüísticament parlant. Perquè la llengua hitita es parlava fa 1.200 o 1.600. Però abans de Crist. Clar, n'hem passat 2.000 després de Crist, i ara ho calculàvem... Fa 3.200 exacte, i ho calculàvem malament. O 3.600 anys. Ben bons. Per tant, estan uns 3.000 anys més a prop de l'indoeuropeu original que nosaltres. I així com a curiositat, per exemple, fixeu-vos que amb hitita la paraula aigua era vàter, com en anglès, vull dir, és claríssim això, Vàter, sí, no sé com ho pronunciaven. No sé com ho pronunciaven. No confondre amb el vàter. No confondre amb el vàter, que ve del mateix lloc. Però és obvi que si ara comencéssim a agafar aquí paraules, realment veuríem moltes similituds, i si agaféssim paraules de l'hitita... M'has convençut. Moltes similituds també amb el català avui en dia, i del sànscrit... que venim de l'indoeuropeu, David. I de les similituds que hi ha entre aquestes llengües que ja et dic, aparentment, sembla que no tinguin res a veure. Però hi tenen molt a veure. Si ara algú diu, estudiaré panjabi, estudiaré una llengua d'aquestes, home, sí, la llengua és molt diferent, no ens enganyem. Home, és que clar, tots són llengües europees. Sí, home, però és que han passat 4.000 anys. Vull dir, ara aquí no busquem aprendre panjabi i ens pensem que això serà com aprendre italià o portuguès. No m'ho imagino. Hi ha similituds, amb alguna paraula al vocabulari, alguna cosa, però realment... Clar, d'aquí a saber la llengua... Exacte. No ens fem il·lusions. David Valls, quants secrets ens descobreixes? Fins aviat. Vinga, moltes gràcies. Fins aviat. A Catalunya Ràdio, els viatgers de la Gran Anaconda.